aquest esperit d'innovació i amb aquest esperit de servei és el que avui presentem aquesta aplicació per a iPhone de la guia conduir. Aquesta aplicació incorpora diverses tecnologies, quasi totes basades en la geolocalització i el multidioma. Està enfocada cap al turisme i també cap a la ciutadania. Els codis que es posaran aquí no són codis QR convencionals, sinó que són un tipus de codis que es diuen Wire. Aquest tipus de codis tenen la peculiaritat de que dintre d'ell està encriptat d'una manera, està codificat el que seria la geolocalització del lloc on es situa. I a més informació en multidioma i offline. Es pot configurar si vols quin ràdit d'alarmes vols per tal de veure les promocions que hi hagin properes. Tot i que som els pioners aquí a la Costa Daurada, o sigui, som el primer municipi en tindre-ho en funcionament, hem de dir que és una eina que no solament serveix pel turista. És importantíssim per conèixer la nostra població, però també cal recalcar que és una eina molt important pel propi cambrilenc, pel propi persona resident a la nostra població. Ara convencionalment anem a Google i busquem una mica el que hi hagi per la zona. S'està canviant la tendència cap a busco si hi ha alguna aplicació derivada d'algun patronat, d'alguna entitat que faci referència al lloc on vull anar de vacances.